Passejant per un espai natural a la vorera d'un camí, m'he trobat això. Una pilota de futbol vella, espatllada, està trencada, però m'ha recordat d'una història quan el 94, Susana i jo, vam anar amb un equip d'Adra a les missions, a Ruanda, just al final de la guerra. Entre altres coses, portava una pilota que la duia Pau, un noi que venia amb nosaltres, i la vam donar als nois del poble, perquè juguessin. No havia vist mai uns nois tan feliços en moltíssims anys ni després els he tornat a veure. Sembla mentira que una cosa tan senzilla com una pilota, encara que sigui vella, pugui donar la felicitat. Sabeu, els cristians estem cridats a donar la felicitat als demés. I no tot en la vida és patiment. Jesús també a vegades els deia als seus deixebles: veniu a part, anem a descansar, anem a reposar. I se'ls emportava a casa d'un amic. Sabeu, és necessari reposar, prendre's una pausa. El cristià correcte ho fa i no se sent malament per això.